En primer lloc, vull donar les gràcies als mitjans de comunicació que han assistit a la presentació de totes les activitats que s'han programat des de la Regió de Cultura pel Nadal del 2024. Però abans de fer un detall de totes aquestes activitats que s'han programat, voldria també donar compte d'una resolució d'una subvenció que se va sol·licitar per part de la biblioteca i que se va resoldre justament el dia 26, el 26 de novembre, i vos diré, en una subvenció que s'ha reduït per justificar per la Biblioteca Municipal ha suposat un ingrés de 6.235,96 euros. Anem a fer un poc de procés de com va començar aquesta subvenció. Al mes de maig se va sol·licitar la subvenció per a la compra de mobiliari per a biblioteques. Aquesta subvenció sempre està convocada per la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats. I entonces, la quantitat que se subvenciona sempre és el 50% del que se justifica. La Biblioteca Municipal va justificar en un total de 6.235,95 euros entre mobiliari i retolació, és a dir, que la data que vos he donat abans era errònia, no segur la justificació que s'ha rebut, i també se va justificar en material informàtic. El TOC sí que la data és del 26 de l'11 de 2024, se va publicar la resolució i se va concedir a l'Ajuntament de Vinaròs una quantitat de 2.568,64 euros, que és el 41% del total justificat. És a dir, doncs és una bona notícia perquè al fin i al cap tot aquell mobiliari, tota aquella rotulació i tot aquell material informàtic que se va comprar per part de biblioteca i per part del Departament de Cultura doncs ha tingut un retorn per l'Ajuntament de Vinaròs. I ara sí que passaré a detallar el que són les activitats que s'han programat pel Nadal del 2024. Bueno, primer que res, vaig a detallar-vos la programació que s'ha programat a l'Auditori Municipal. En l'Auditori Municipal s'han preparat tres obres de teatre per públic familiar i també per infantil, i que són, per un costat, una comença el 30 de novembre, justament este dissabte, que és un espectacle de circ infantil, i a part és molt important aquesta obra que sé que puc portar a Vinaròs, de que agraeixo la gran feina que ha fet la tècnica de cultura, em paro perquè justament aquesta obra està premiada, aquest any, en el 2024, ha estat premiada en com el millor espectacle de circ que es va presentar a la Mostra de Teatre del Coll de 2024. L'obra porta per títol Nilu, i entonces Nilu, vull explicar que significa aigua a la Índia i al sud de la Índia, i justament al sud de la Índia no hi ha aigua, per la qual cosa crec que aquest espectacle és un espectacle que farà reflexionar i que posarà en valor este bé tan escàs i del qual ells no tenen. Explicaré un poc de què tracta aquest espectacle. Només faré 5 cèntims, no vull descobrir tot el que és la meravella d'aquest espectacle, perquè vull que invitar la gent que s'apropi a l'auditori. És una proposta multidisciplinària que està adreçada, tal qual com he dit, per a públic familiar, que combina, per un costat, les arts del circ, les combina amb la màgia, les combina amb el teatre d'objectes i també la música en directe. Val? Aquesta obra que està programada pel dia 30 de novembre, l'horari en el qual se representarà serà a les 12:30, que serà dissabte. L'altra obra que s'ha preparat pel públic familiar i infantil és un concert teatralitzat que està programat pel dia 8 de desembre. L'obra porta per títol Xerezade. És un concert teatralitzat amb música en directe. I aquí sí que també és una cosa també novedosa, perquè barreja dues disciplines. Per un costat barreja la dansa i barreja la música. Vull dir que aquesta producció, que té també un cert nivell, té molt de nivell perquè està també premiada, és una producció del Palau de la Música de València i també de la companyia Contrahecho Produccions. I també el dia 23 de desembre, vale, se farà a l'Auditori Municipal un espectacle de titelles. Això seria en quant a espectacles adreçats, en quant a teatre, adreçats a públic infantil i familiar. A més, també s'han preparat diverses obres de teatre per a adults. La primera que podrem veure, que podrem acudir, serà la del dia 1 de desembre, diumenge,
en la que l'obra que se representarà és Regala'm aquesta nit, que és de la companyia Alvena Produccions i que tracta el tema, tampoc no vaig a desvetllar de què tracta, però només vaig a donar una xicota sinopsis. Tracta de dues persones que han sigut amants fa 25 anys i que se retroben al cap d'aquests 25 anys. Jo crec que no deixarà a ningú indiferent aquesta obra. I després, el dia 3 de desembre, també hi ha teatre d'adults. L'obra que se representarà és l'Edat d'Oro, de la companyia Forever, i que està organitzada aquesta obra per l'Associació Comarcal d'Enfermos Mentals i Familiars. Vull dir que aquesta obra que s'ha preparat, que sota la direcció de Susana Borderia Ribes, és una comèdia policíaca sobre l'evolució de les persones i l'ambició que tenen i com canvia la vida i com veus les coses de quan eres jove o de les veus d'una manera i quan arribes a l'ocàs de la teua vida, és a dir, quan entres en l'etapa ja més adulta o que ja encara en l'etapa de vell, com se veuen aquestes coses que tu en un principi eren d'una manera, quan eres jove, les veus de forma diferent. L'altra obra que podrem disfrutar en l'auditori és el dia 14 de desembre, és una obra que porta per títol L'Hospital del Crim i aquesta obra va a càrrec dels estudiants de l'aula de teatre de la Universitat per a Majors de Vinaròs. I també tindrem, per supost, per acabar i tindre unes bones festes, doncs, un musical que se representaran els dies 27, 28 i 29. És un recital, és una obra que està la porta per títol Sonrises i Làgrimes, el recital, i que la companyia que la posarà en escena és una companyia vinarosenca, que és la de Puro Teatro, i que és una adaptació del musical de 1965, protagonitzada per Julie Andrews, quan en l'època en la que Alemanya se vol annexionar la Àustria i la protagonista són, se narren o se, les memòries de la família von Trapp. Això seria en quant a la programació de teatre a l'auditori. També voldria comentar que a banda dels tradicionals concerts de Nadal que ens oferiran totes les associacions culturals de Vinaròs, també vull destacar dues coses que trobo que són un poc més diferents, que són per un costat el taller per a menuts que se farà el dia 15 de desembre a la plaça Cardenal Tarancón, que este concert o esta activitat, taller en família, de música en família, va córrer a càrrec de Maria José Domènech, de Numa Music, i que està adreçada per a famílies de fills, per a fills i filles de 3 a 10 anys. I després també el mateix dia, 15 de desembre, diumenge, tindrem el segon festival de jazz de Vinaròs, que corre a càrrec d'IRTA Collective, Jazz Quarter i Smoovie Jazz Band. Totes aquestes activitats que vos havia acabat d'enumerar, totes aquestes activitats se podran gaudir a l'Auditori Municipal. Però, a més, també s'han programat també tot un seguit d'activitats a la Biblioteca Municipal d'aquí, de Vinaròs. Tots sabeu que aquí, en la Biblioteca Municipal, s'ha dut a terme des de fa molts anys la campanya de foment de la lectura i entreteniment i en l'últim trimestre de l'any s'han programat tota una sèrie d'activitats, entre elles unes activitats específiques justament per aquests dies de Nadal, que el que intentem motivar, per un costat, és apropar al xiquet menut a la lectura, a base d'una sèrie d'activitats que siguin participatives, que siguin lúdiques i que siguin creatives. Una cosa que vull recalcar és que, al igual que totes les activitats que se programen des de la biblioteca i des de la Regió de Cultura, són totalment gratuïtes. Les activitats que se programen en l'auditori, que antes m'he oblidat de dir-ho, hi ha algunes que són gratuïtes i altres que tenen un preu que ja està estipulat quan se fa teatre o quan se fa una altra actuació. Se tenen que té un preu de 5 o de 6 euros en funció de la obra. Totes aquestes activitats que he dit antes, màxim que costa d'entrada és de 5 euros.
I bueno, dins d'aquesta campanya s'han programat 5 propostes que estan relacionades amb la festivitat de Nadal. 3 sessions de narració oral, que són històries de molt divertides i emotives que trataran sobre les tradicions i sobre les costums de l'època nadalenca. En concret, vull dir que el dissabte 21 de desembre, del matí, en aquesta sala d'actes, es visitarà altra vegada de nou la figura Cumerlín. Cumerlín i els seus llibres gegants. Primer tindrà lloc el conte cantat i jo més, que està dirigit aquesta activitat a bebès entre 6 i 36 mesos, per la qual cosa va motivar la creativitat i l'espontaneïtat d'aquests xiquets, i recomanem que, com algunes activitats se faran a terra, doncs que porten una esterilla o que porten també una tovallola per poder seure. A continuació d'este conte cantat, se recitarà i se cantarà el conte Mostre en la biblioteca, que està, com he dit abans, dirigit a un públic familiar i que en la història pues, predomina sobretot la música i predomina també el moviment, i són els mateixos xiquets que acudiran els que seran els protagonistes del conte, que això és la novetat que ens ofereix Cumerlín. I el dia 23 de desembre, tal qual com vos he dit, a les 6:30 a l'Auditori Municipal, he dit que se farà un teatre, no? Que és un teatre, o millor dit, un espectacle de titelles que porta per títol Unes Navidades Diferents, que corre a càrrec aquest espectacle a càrrec de l'empresa, de la companyia Pampó Teatre, i en aquestes titelles ens intentaran pues, també donar a conèixer pues, tradicions, també intentaran oferir música i també activitats molt diverses perquè la família, tot referent en el món del Nadal, per supost. Jo crec que l'actuació estarà molt, molt ben rebuda perquè és una actuació que està plena de sorpreses i també fomenta la cooperació i el consum responsable de forma divertida, a part de programar post-teatre, ja que també pues, intenta educar en valors, que és el que s'aprenen, i més en aquests xiquets tan menuts. I després, a part d'aquestes tres sessions de narració del que vos he comentat i del teatre que s'ha programat des de la Biblioteca Municipal, s'han programat 2 tallers, que són 2 tallers creatius que estan adreçats per xiquets de 4 a 10 anys, que tenen una duració màxima de 3 hores i que la primera activitat que se farà és una activitat de varietat gastronòmica. És que correrà a càrrec, se farà el dia 27 de desembre, aquí a la sala d'actes de la biblioteca a les 5:30 de la tarda, i que aquesta activitat gastronòmica estarà dirigida enllà de la mà del Cafè Mostatx. I aleshores, en què consistirà? Pues l'activitat consistirà en l'elaboració d'un postre nadalenc. I el dia 14 de gener a les 11 del matí, al Mercat Municipal, se durà també a terme una altra activitat, que consistirà en la fabricació d'un mòbil decoratiu de Nadal, i l'espai al lloc que se farà serà l'espai de la Bibliomercat. L'única cosa que vull recordar, això són les activitats que s'han programat des de la biblioteca, és que totes aquelles activitats que se fan en la biblioteca, vull recordar de que abans que per a participar en elles cal escriure-se aquí a la consergeria de la biblioteca i que amb el carnet de soci de la xarxa de lectura de la nostra comunitat. I jo crec que s'ha preparat una programació molt gran, molt variada i molt interessant, i voldria aprofitar per donar les gràcies. Sabeu que una programació, i sobre regió de cultura, una programació no se fa en 15 dies ni en un mes, la programació se fa, és l'elaboració de molts mesos de treball, i voldria agrair aquesta programació tan variada i tan extensa, i que ha estat a l'anterior regidora de Cultura, que és Mercedes García, perquè jo al fin i al cap fa només un mes que m'he incorporat a aquesta regidoria i el que he hagut de fer és tancar totes aquelles coses que estaven embastades, però que pràcticament me l'he trobat feta. He de dir, reconeixo el seu mèrit, reconeixo el seu esforç, i per això li vull donar les gràcies per haver pogut elaborar aquesta programació, que jo crec que serà de l'agrada de tots. I per part meva no hi ha res més que dir. Si voleu fer-me alguna pregunta, estic a la vostra disposició. Sí, no sé si aprofitant que has comparegut com a
l'àmbit cultural, si podem fer alguna pregunta d'algun altre tema com a alcaldessa. Jo trobo que ara que no toca. Avui no toca. Ja em faré. Perquè avui estic presentant la programació de Nadal.